I això és el que ens té que ajudar i ens fa ser optimistes de que sortirem bé d'aquesta crisi. Tot s'arreglarà, o sigui, hem de passar aquesta situació, però tota situació disruptiva acaba generant oportunitats i com a empresari tens que tindre clar a què apostes. No queixar-te d'on estàs, sinó tindre clar com passes aquesta etapa per preparar-te per la següent. Què pensem que el grup ICF aporta de valor? Doncs nosaltres pensem que som complementaris, com deia en Jordi, a l'activitat del sector financer privat. Podem finançar tot circulant, podem finançar inversions i un tret fonamental és que nosaltres ens movem bé a llarg termini.